Molt bé. Vostè és Rosa Alagarra Abella. Maria Rosa. Maria Rosa. Correcte. La Maria davant. Hasta el meu germà, tinc un germà. Hasta els meus pares, hasta el Maria el van posar, hasta el meu germà és Maria, José María. José María, hombre. Ell José María i jo Maria Rosa. Sí. L'any de naixement, me lo pot dir? Sí, el 1935. 35. Compte, veuràs, 86, Ja, justets. vaja, sí. En mayo. Ja veu, però està molt bé. Se la veu molt bé, vamos. Bé, Bueno, vostè és de Nules. De Nules. I els pares de Nules. els dos de Nules, sí. Els apellidos no Sí, passen, sí, no? sí, sí. M'imagino que hi haurà horts. Sí, sí, un pare llaurador i ma mare pues dona de casa. Sí. Sí. Bueno, vostè va estudiar... I jo, veuràs, tu ara voldràs que te doni una miqueta d'idea de com va ser entrar jo tan jovetat. Ahí anàvem, sí. Pues va resultar, jo he anat a l'escola, que m'agradava molt, traia les cosetes que se feien en l'ensenyança primària i anava molt bé. I en tot això, en l'Ajuntament, que era nou, vaig entrar a l'Ajuntament l'any 1949. Mare meva. El dia 1 de julio vaig prendre possessió. Pues jo diré, se va publicar les bases que eren per les places, perquè la plaça de... Vaig entrar de telefonista, i se va publicar les bases de la plaça Illa per posar-la en actiu ja i fija, perquè l'ocupava un xic d'ací de Nules també. A la plaça ens vam presentar tres, el que l'ocupava, que te dic el nom, Pasqual Mesquita, i un altre xic que li diuen Vicente Bamboí, que potser els coneixeu, són xics notables també. Bueno, l'avui crec que ja no està. I jo ens vam presentar els tres. Pues ens vam fer unes bases, que vam estar estudiant-nos un poc, els tres iguals. I després també ens va vindre un senyor de la Telefònica a donar-nos unes instruccions per manejar la centralilla. I total, que va fer els exàmens i tot, ens vam esperar a veure el resultat i vaig llegir jo la que em van donar a mi. Però vaig ser molt contenta, com és natural. I no res, en julio, el dia 1 de julio, vaig prendre possessió ja. I vaig estar molt a gust, perquè aquesta edat, ja t'he dit, és una edat que entonces, una volta complim els 14 anys, les mares, les cases, ens ja donaven feina a les filles conforme fora, a l'almacén o el que fora. A l'eixir això, i a mi m'agradava les coses de... Pues va ser per mi. I després vaig seguir estudiant, jo a la meva manera anava a l'acadèmia, a Nules, que estava a l'acadèmia Fortea, que se dia, eren els dos professors, el marit i la dona. I vaig anar seguint estudiant i això, i vaig agarrar pràctica, vaig agarrar també coneixements de les coses que no sabia entonces. A part d'això, en la mateixa oficina, jo era una xiqueta que estava disposta sempre a ajudar i tot això, els mateixos companys me traien coses perquè els ajudara i jo anava fent, i això em servia a mi també d'anar depenent. I estant així en aquest plan, van convocar una plaça d'auxiliar. I entonces jo me vaig presentar a auxiliar i la vaig aprovar. Després d'aprovar la d'auxiliar vaig tindre també sort que no sols a mi, sinó a tots els que estàvem en les mateixes condicions dels auxiliars. Vaig fer un decret que els que estaven més de 10 anys passàvem a administratius ja. Passen més. I en aquest estat és quan me vaig jubilar, en estat siguent administrativa, que per cert estava jo la que li agarrava la firma a l'alcalde, la més arrimada, diríem, a l'alcalde i al secretari, perquè era la que estava en aquest plan. Sí. Això. Vostè va començar de telefonista? De telefonista. Vaig tindre, diríem, que sort també, perquè el convocar la plaça, quan jo ja estava 10 anys, vaig poder sol·licitar-la, si que era estat menys, no? Clar. La vaig sol·licitar i me va donar a mi, tot igual com som més fa ara. Les bases, la publicació en el bolletí, tot igual. I el de telefonista també. No és que va ser a dir, aquesta xiqueta, no. Ara les condicions i les bases eren més senzilles, perquè ens vam fer una redacció, ens vam fer un dictat, senzill, paraules rares també, coses, a veure si ho feien bé, sabeu? I bé, de tot un poc. I això, hi ha alguna d'història, ens vam preguntar, el que deien les bases, mira, ens vam preparar, i això.
Clar. Però vostè és funcionària des del principi? Sí, sí, jo en actiu des dels 14 anys, sí. Vaig entrar en propietat ja, perquè Moltes dones no hi havia, entonces. en l'Ajuntament no. En l'Ajuntament ni quasi cap puesto. Jo tampoc no crec que no les mestres, és que se solien fer més magisteri, les xiques l'únic que feien. I això. Què més? Llavors, eren entonces en l'Ajuntament? Pues mira, Més o menys? te contaré, sí. A veure, un que va faltar al poc de temps d'estar allí, li diuen el Benegildo. I després els altres eren Atanasio, un altre que li diuen Felipe, que també s'ha mort, tots que també s'han mort ja, Bartolomé, que també s'ha mort, i Adán. O sigui, el Benegildo, Atanasio, Felipe i Bartolomé, 4 auxiliars hi havia. Bueno, un oficial, o 2, no sé, el Benegildo i Atanasio me pareix que hi eren més. I Felipe i Bartolomé auxiliars. Sí. I després, a l'entrar jo, ja va ser un auxiliar més. Després la sort va ser que a partir dels 10 anys d'estar exercint en la plaça que fora, el mateix estat va publicar el decret que passàvem tots automàticament a ser administratius. Això va ser una sort per mi també. La providència me va ajudar sempre. I així no és que això. Bueno, molt poquets, perquè ara treballen aquí. Ja ho veus. Una barbaritat. Ahí estem tots, bueno, és de secretaria, te parlo de secretaria, que és on jo estava. A part estava en intervenció, n'hi havia 2, en depositaria també n'hi havia 2 o 3. Sí, pues els municipals mateix n'hi havia només 6 o 7, i ara no sé què n'hi haurà. Hi ha 25 o 30. Ara els habitants també eren menys. Entonces, pues seríem uns 7 o 8 mil. El pressupost d'Ajuntament també era més xicotet. I el preu, te diré per preu també, que vaig entrar. Anem a preguntar-li. Pues ho dic jo, 150 pessetes al mes 150? de telefonista, Ostres, 30 euros. ostres. I les dues, Però te tinc que dir també que se van portar molt bé. Això vaig entrar en julió i vaig estar cobrant això durant el mes de l'any 49, o sigui, els mesos d'aquest any. I l'any següent, que l'any 50, ja m'ho van més que doblar. La telefonista, la centralita la van llevar. Perquè era, en fi, però no sé per què ho van muntar així, com van fer l'Ajuntament nou, perquè sabeu que l'Ajuntament se va fer nou a la guerra i tot això, allà no hi havia res. L'altre, el que era autèntic vell, és el que ara és el que està, és nou, el que ara... Però si vos comentaré també com estava la centralilla. Al pujar, allí, hi ha un replà, que allí hi havia un cor de Jesús, no sé si encara estarà, un cor de Jesús, que estava entronitzat allí. Igual no, perquè cada un fa les coses conforme van canviant, cada un fa el que li pareix millor. I això estava el replanell així, i l'últim replanell ja estava a la centralilla. Allí estava com una garita de cristals, i allí estava la centraleta, i hi ha una ventanilla així, una ventanica allí, i els que pujaven s'encontraven en mi la primera. I allí jo tenia que donar on anaven, on venien, el que volien, com si fos un porter. A part d'això tenia la centraleta també. I això, i a més d'això feia les cosetes que van anar també de dins. Rosita, fem això, fem allò, jo ho feia. Vaig anar agarrant també molta experiència en això. Me va vindre molt bé després, quan van presentar la plaça, quan van convocar la plaça, me va vindre molt bé. Hombre, jo crec, claro, jo sé que ho sabia. Sí, coneixia tot, sí. La centralita era només per l'Ajuntament? Només internes. La central del poble no, del poble n'hi havia una altra. Era només per les coses internes de l'Ajuntament, sí. Sí. Bueno, com era funcionària, suposo que ahí cobraria vostè igual que un home, no hi havia diferència. Jo te parlo del meu, dels altres no ho sé, quan no vaig entrar. 150 de centraleta, que no era el mateix. Ja t'he dit que siguen estant auxiliant, o sigui, siguen operària de la centraleta, l'any següent d'haver entrat ja m'ho van pujar més del doble. Més del doble, que barbaritat. I el primer mes, o sigui, els mesos primers, 150 pessetes. Pues per mi això, jo me pensava que això era mare de Déu, un capital. Quan un és jove, que no ha guanyat mai, pues el que... Vostè tenia 14 anys? 14 anys, compta, vaig entrar l'any 49, vaig néixer el 35, compta, justedet, vaig complir en maio i en julio ja vaig entrar. Vostè segurament també treballava
El meu home també, però el meu home després, molt posterior. El meu home era d'Albocàsser. Sí, ens vam conèixer, això, ens vam casar, i ell treballava, el seu papa tenia la farmàcia d'Albocàsser, i ell tenia els estudis fets d'abogat, però no exercia, estava en casa, perquè teníem la farmàcia i això, i ens anava bé. I després d'estar casat ja se va produir la baixa que era tio Atanasio, que era oficial. Van convocar la plaça i com ja vivíem així, perquè ens vam casar però seguíem vivint a Nules. Ell anava i venia i ens enteníem igual. I entonces pues, va sol·licitar ell la plaça, que tenia proves i aptituds més que de sobre. Se van presentar 13 a aquesta plaça i la va aprovar ell. I pues, vam seguir estant així, sigui ell oficial d'allí de l'Ajuntament, sigui ell siguent oficial. I això va ser així. Sí. Estupendo. Una de les coses que va contar vostè l'any passat, quan la insígnia d'or que sí. Va donar, és que feia molt de fred. Quan estaven en l'Ajuntament... Ah, perquè, claro, tu canta que estava al pujar de l'escala. Clar. Allà al Replanell. I allí hi havia una garita. Que era l'únic que te feia de Tavic, no era més que això, però dalt estava tot lliure. I pues en una... Ui, mira, si em feia que ma mare era la que me feia a mi l'estufeta, una caixeta que era de carbó especial i per això, i una enceta, i jo tots els dies anava a treballar i darrere de mi, en l'hivern, duia jo el meu socorro per estar els peus calentets. Ai, veure, clar. Així era, pues així. No hi havia com ara, que ara hi ha calefacció, oh, i ara és molt diferent, Déu, també s'ha millorat, però conteu que entonces era l'any 49, que van passar tantes coses en les guerres i tot això, que les coses van anar fent-se poquet a poquet, i per mi era una delícia, que tinguera que dur-me la... Bueno, les dones entonces treballaven fora, les que treballaven fora, però treballaven en casa també. I no sé si vostè arribava a casa i tenia feina encara... Mira, la feina pròpia de les xiques, de les dones, el meu m'ocupava jo, però perquè ma mare també anava a l'almacén. Clar, no, com tot el món anava, sí. Sí. Treballar dins i fora. Sí. Bueno, jo el que m'agradaven els estudis i això, doncs m'agradava la música i me vaig apuntar a aprendre el solfeo. A part que anava a l'acadèmia, anava a la música. Vaig aprendre el solfeo i m'agradava tocar el piano, m'hauria agradat, però no vaig arribar. I entonces, pues, va vindre el moment que el que m'ensenyava el solfeo me diu ara te tenies que matricular, i a Sinules no hi havia, ni en Castelló existia el Conservatori de Música encara. Tenia que matricular-me en València, i estant treballant ja tenia que anar 3 dies a València i vindré, doncs vaig decidir no anar. Però per defendre el piano, en Nules tampoc no ensenyava ningú. Era a la Vall d'Uixó. El senyor que l'ensenyava, li deien don Fulgencio Badal, que me'n recordo, don Fulgencio Badal. I anàvem una altra xica d'ací, que també li agradava la música, i anàvem, la majoria de dies, anàvem en bicicleta. Ostres! En bicicleta, perquè resulta que era bonico també anar en bicicleta. I no hi havia el trànsit que n'hi ha ara, millor ara no mos haguem atrevit, però entonces, en aquelles èpoques, no hi havia ni cotxes ni tanta cosa com ara. I total, que va vindre el moment que vaig fer un any de teclat de llei del piano i me diu el mestre que és quan me va dir que tenia que matricular-me en el conservatori, però al no haver-ne en Castelló tenia que ser en València. I vaig decidir, ja m'ho deixo, perquè deixar-me la feina i anar totes les 3 vegades al temps. No. Vaig donar més importància a estar treballant en l'Ajuntament. No, tindríem una pianista, millor. Sí, ojalà haguera arribat, perquè m'agradava molt. Tenia una tia, germana de ma mare, que tenia molt bona veu, i en l'església sabeu que en els pobles n'hi ha coros i tot això, i ella en el coro de l'església cantava, i ella m'animava a mi sempre, m'animava a que te prenguera. I ella, entre l'ànimo de ma tia i que a mi m'agradava també, pues a lo millor haguera arribat a saber tocar el piano com toca, però així només les nocions primeres del primer any ja van. A veure si tinc història, que tinc alguna cosa. Hombre, jo crec, mare meva. Bueno, els ajuntaments, els funcionaris, han viscut un canvi tecnològic a molt gran, perquè des d'escriure a màquina a fotocopiar hores...
a ordenadors. Ui, Tocat. un poc, però poc, ja poc. I el meu marit sí que el tenia en casa també, i jo també en tenia, ell i un altre ara després d'estar jubilat. I l'ha manejat prou també. Però ara sí, així el tenia, però me'l vaig endur al faltar el meu marit, que va faltar no arriba a 3 anys, estàvem així els dos. Pues me vaig endur ja a la casa, al domicili nostre, me vaig endur el d'ell i el meu, perquè no, una que no tenia humor per anar seguint en això i que volia estar més tranquil·leta allà i no ocupar-me de res. I això, què hem de fer? Però, vamos, ha viscut canvis grossos també. Sí, sí. És que Déu m'ha donat, man. En la feina seva, vamos, en l'Ajuntament. Sí. Ha canviat des del principi fins al final, suposo que haurà vist canvis forts. De l'Ajuntament, pues sí, els canvis d'això que has dit, de personal també, de canviar personal. Entonces, quan vaig entrar jo, amb la gent més familiar. Després has vist que tant com han anat canviant els anys i això, la gent ha tocat de tot. Ha sigut gent que ha sigut més, no sé, més seues. Jo sí que ho vaig notar, una cosa ja més diferent. Que te digui, si fa anys que estic jubilat, que era l'any 95. Sí. I, claro, pues, com tot, ja van, però és pa bé també, perquè les coses noves, tot se fa pa bé. Sí. Sí. I el canvi del règim que hi havia, tot el canvi democràtic, ahir vostès, els funcionaris, van notar, va canviar la feina molt o era Igual, la mateixa gestió del poble? Clar. tot igual. Sí. Sí. Únicament canviava, pues, aquest estil que la gent del poble que venien i els informaven les coses i ho fes tu mateix, tot això, però després ja van anar agarrant un hàbit de dir, pues, que s'ho facin, que se t'aprenga, que la gent s'espavila un poc. Sí, no s'ha agarrat tant. Sí. Tampoc era molt normal que les dones, quan se casaven, continuaren treballant. Vostè no va tenir cap problema d'aquest tipus? No. No se va plantejar això? Clar. No. Clar. Jo em vaig casar, vaig estar festejant 4 o 5 anys. Clar. Que no va pensar, el meu home era d'allà i això, mos veiem i tot això, i venia moltes vegades per així. I quan ja mos vam decidir perquè ens casamos i això, pues, com ell també estava en casa i era igual també estar així allà i en el cotxe per anar i vindre, que vivien els pares d'ell encara i això, pues, se va poder arreglar, així no. Sí, hi havia així i vivíem així els dos. Ell va entrar molts anys després, ja te dic, no sé, però ara no me'n recorde, però molts anys després d'estar casats. Sí, als principis estava jo sola a l'Ajuntament. Sí. A vostè li agradava treballar a l'Ajuntament? Molt. M'agradava molt. Se li nota que... Ai, no, perquè... El carinyo de... No? Sí, trataren la gent i això, i com tots te coneixien i això, fins ara. Ara, quan ells d'ací algun dia, jo no sé la gent que me saluden, que no sé qui són, de veritat, us ho dic. Però això us la pregunta al seu sí. Clar. Sí. Després ha conegut molts alcaldes. Clar, ja veu. Quan vaig entrar jo, estava d'alcalde un senyor que li deien Francisco Besa Usó, que vivia en el carrer La Puríssima. Sí? Aquestes cases que són totes iguals, una casa d'ells vivia. Després va entrar un senyor que era metge, que li deien don José Montoliu. Després un altre que li deien Ricardo Llombart Arnal. I això ja més per que s'hi ha. Després Vicente Molés Herrero, que és el que va fer les coses per fer aquesta residència, que va insinuar les coses. I després d'això va fer un altre que n'hi havia d'Aràs, però això no era per coses de partit, per això que era precís, per no sé què. I aquestes coses. Doncs això, llavors, he conegut ja gent, perquè, clar, ells han estat prou anys, també. I jo vaig estar 46 en actiu, 46 anys. Ja us he vist alcaldes consellers i de tot. De tot. Excepte alguna temporada, quan ja estava fastidiat, que estava de baixa, que era estat un poc, però poc. Sí. Pues sí. De la insignia, van vindre a dir-li-ho i... Me van dir-les, hi havia una junta o algo que s'encarregava d'això. I les 6 xiques de la junta me van dir, Rosita, tu podries ser este any, que jo, el que vulgueu. Pues vale. Si no va ser. No sé si serà la mateixa de la Junta, entonces li diem Balbina. Sí. Ella el van entrevistar també? Sí, ella. Pues ella va ser la que m'ho va dir. Clar. Sí.
Vostè ha treballat molt cara al públic, entonces. Pues sí, primer per la cosa que allí estava la centraleta esta de cara a l'escala. Ja veu. I allí una ventaneta, pues la primera que trobaven era a mi. Claro. La meva feina no era ixa, però, claro, si te dient algo tienes que orientar. Sí, sí, sí. A part de tota la telefonia. Claro. I després d'auxiliar, pues també vaig dur registre general, el primer de tot, Sí. i en això pues, te relaciones amb molta gent. I bé, sí, no estava com ara, entonces era una sala i hi havia un mostrador, com si diguem, aquesta taula que estava així, tot això, i així no tenia la gent, la tenies així. Ara no sé si està així ja. Perquè jo al vell no he entrat encara, després de la reforma que estan allí no he entrat. Més avant van entrar més dones, clar, van anar a poc. Sí, però ja van tardar prou. Van tardar prou, Vostè Sí. va estar ahí a única. Molts anys vaig estar sense ser jo sola, sí, molts anys. N'hi havia una altra que estava en recaudació, però és perquè la recaudació, el pare de la xica Isa era el recaudador, i ell duia la xica perquè voldria. Claro, mare meva. Sí, de doble contribucions. Però els altres xiques no han hagut, no. Bueno, està ja ben convoyat, no? Ui, de categoria. No, tot molt bona, molt. Va ser una xiqueta, com si digués, al costat d'ells. M'han respetat molt i ens han portat molt bé sempre, molt bé. Nosaltres vam entrevistar, antes de que faltara, a Anton, Arsenio Anton. Arsenio, sí. Municipal. Sí, i Palacios, un guàrdia que li deien Palacios, i se va entrar, també el van examinar quan nosaltres, quan la descentralitza, dia. També va entrar el dia 1 de... Ja fa anys, me veig que s'ha mort, me pareix. Sí. L'heu entrevistat també a Vicente Bamboí, que va dir... L'heu entrevistat també? També. Està en els jutjats, no? En el juzgat, sí, després se va col·locar al juzgat, sí. Sí. Pues l'altre, que el que li diem Pascual Mezquita, que ocupava la centraleta a ell, me pensa que va morir, no estic segura. Però això no se va col·locar en ningú puesto, no. Sí. És que entonces la gent no pensava tot això de treballar en oficina i això era molt... Al camp. Al camp tots. Sí. I les xiques tampoc, perquè les poques xiques que estudiaven, la majoria en magisteri i prou. Sí. El dia que vam fer això de la dona n'hi havia una altra també, que era mestra. Que la tinc jo... Carme Català, si la tinc i no l'heu entrevistat. Encara no. Va ser molt bonic, va ser molt emotiu. Us va agradar moltíssim. Sí, a mi també em va agradar reviure un poquet.